EBAU, PAU, selectivitat, no importa com ho dius, són les proves d'accés a la universitat. Aquest dijous és l'últim dels dies d'examen i per això Ontinyent en Viu no hem volgut perdre el costum dels últims anys i ens hem apropat fins ací, fins al campus d'Ontinyent, per a conèixer com estan vivint aquests importants dies l'alumnat de batxillerat. Després d'un curs complicat i intens, aquesta setmana arribava la prova final per a un total de 386 alumnes d'Ontinyent i de la comarca i que es donaven cita al campus de la capital de la Vall d'Albaida. Però com han sigut aquests dies? Cadascú ha afrontat els nervis a la seva manera. Jo la veritat és que no, nervis pocs. Sí que he dormit ahir un poc mal, però jo nervis no. Ofuscants, O sigui, sobretot els primers exàmens, jo anava fent examen i no sé si m'així no sé quin anava així-me pitjor, però bueno. Aquests dies han sigut un poc amb molta pressió. Al final, el primer examen, jo crec que va ser el que més nerviosa vam estar tots, però una vegada vam plegar l'examen, vam veure l'ambient, vam veure que era un examen com tots els que hem fet en tot el curs, es van tranquil·litzar i el pròxim ja va ser tot molt més fàcil. Jo ho he intentat portar bé, la veritat. A veure, jo soc humanístic i jo he fet llatí i grec i la veritat que bé, ha hagut molta gent que ho ha passat pitjor, al final esto també és un poc de sort. Hi ha gent que s'ha estudiat un segle i altre no en Espanya, hi ha gent que l'eixi bé i hi ha gent que no l'eixi tan bé. El primer dia vam entrar cagadíssimes per parlar mal i ja a partir d'ahir es van veure un poc més relajades. Com sempre, alguns exàmens han resultat més complicats. L'únic examen que m'ha sorprès va ser el primer, que va ser castellà, perquè al final no m'havia estudiat el que me va eixir, me va costar, però al final jo crec que ho vaig traure i els altres jo crec que prou bé, la veritat. I el que sí que m'ha sorprès a mal ha sigut el d'Història d'Espanya, que jo personalment no m'havia mirat el temari que ha entrat tan a profunditat i no m'ha beneficiat tant. Han anat prou bé, però alguns exàmens sí que ens han sorprès més. Ahir en història entrava Franco i no entra Franco, però bé, i també ha sigut un poc sorpresa que ens entra Lorca, però el poema no estava tan mal. Per exemple, en història s'esperàvem a Franco i ens han clavat així de repent al segle XIX i el text de castellà, baix el meu punt de vista, no era un text apropiat per a alumnes de 7 anys, de 7-18 anys. La veritat és que ens ha sorprès l'examen de química, però ara a fer front i tirar cap avant amb el que ens queda i ja està. Per contra, altres han sigut més senzills d'allò que esperaven. De bones m'ha sorprès valencià i m'ha sorprès anglès perquè els dos han sigut molt més fàcils del que crec que tot el món s'esperava. Anglès ens ha sorprès bastant, la veritat, perquè ha sigut bastant assequible i valencià, que l'acabem de fer ara, també ha estat molt bé. Amb l'alumnat també han estat presents alguns professors d'institut, que després dels 2 cursos de batxillerat han volgut estar acompanyant els joves en aquesta prova. Estan sent dies intensos, com toca, no? Com qualsevol prova de pau, i els xiquets això, nerviosos, i estem així per tranquil·litzar-los, donar-los suport i intentar que risquen el millor possible i aconseguisquen la màxima nota que volen. Jo és que tinc després estarà el de matemàtiques i vinc a donar les últimes instruccions perquè no s'obliden i ja me'n vaig perquè després tinc classe. Donar el suport anímic i perquè estiguin un poc més tranquils. Nervis, molts, però també moltes esperances i somnis de futur. Jo vull entrar a dret i en València crec que està en un 9,5 per ahí i en Alacant en un 9,6-9,7 per ahí. Entonces, veurem si apleguem. Vull estudiar pedagogia en València i este any la nota de tall està en un 7,2 de 14, entonces està molt bé. Estic entre dos, estic entre comunicació visual o traducció i interpretació en la UGI de Castelló. Els últims que han entrat tenen un 5, però com les notes van ponderant, baixant i pujant, sobre un 8,5 o 9, més o menys. Jo encara no ho sé, la veritat. Jo quan em donen la nota ja improvisaré a veure on enclave, però bé. En un principi vull estudiar criminologia i necessitaria un 10,5, però tenint en compte com estan eixint els exàmens, igual esta nota baixa, no? Necessitaria una nota alta, sobre un 12,7, si fera medicina i si no, ja veuríem altres opcions. Molta sort per a tots els examinats i si el resultat no és el que esperaves, no et preocupes, de vegades el camí és un poquet més complicat, però t'ofereix nous destins.